Hola, què tal? Com estan? Benigànim ja ha proclamat la regina de les seues festes patronals en el que va ser el primer acte oficial de les mateixes. En res podran veure com de bonica va ser eixa esperada vesprada a la localitat de la Vall d'Albaida, però com sempre tenim altres notícies i els les avancem ja mateix al nostre sumari. Benigànim dona el tret d'eixida a les seues festes patronals amb la proclamació de la regina 2021 i la seua cort d'honor. L'olleria ressona amb l'espectacle pirotècnic de Nadal Martí, inclòs al programa d'actes de les festes majors i de moros i cristians. Els actes i celebracions populars es podran realitzar amb ús obligatori de la mascareta, distància social d'un metre i mig, sense aglomeracions ni revetlles o discomòbils. Ayacor reuneix 192 participants en la quarta carrera d'escoles de ciclisme celebrada el passat diumenge, 29 d'agost. La Conselleria d'Igualtat amplia en 15 les noves places finançades per al Centre Ocupacional Trèvol de la Vall d'Albaida per a persones amb diversitat funcional. Lia Martínez és la recentment proclamada regina de les festes de la localitat de Benigànim, un càrrec que ja ostentava des del passat 2020, però del que podrà gaudir aquest any, en els pròxims dies. Les festes de Benigànim han tornat i ho fan després de 2 anys d'aturada per la crítica situació provocada per la pandèmia. Per fi ha arribat el moment de poder celebrar aquests dies tan especials. Després de 2 anys de parèntesi, estem així, disposats a celebrar els dies màgics, plens de color i de joventut, en els quals se'ns obliden totes les rutines, tots els maldecaps, i anem a retrobar-nos, a disfrutar, a riure i, en fi, a viure, que és el que aquests temps tan complicats ens han ensenyat. Per als propers dies, la localitat ha programat una sèrie d'actes adaptats a la realitat del poble, que és la de les restriccions imposades pel toc de queda vigent. El primer acte oficial que inaugurava les esperades festes del 2021 va tenir lloc al camp de futbol municipal i va ser el de la proclamació de la regina de les festes 2020, càrrec que des de l'any passat ostenta la senyoreta Lia Martínez. Després de 2 anys de treball i dedicació, ha arribat el nostre moment, les festes del 2020. Ian i jo comencem el que Carla i Vicent van deixar enrere en el 2019. Esperem gaudir tant com vosaltres. El poder complir el nostre somni ha sigut una feina molt dificultosa i si ho hem aconseguit és gràcies als nostres pares, mares i abonats que han estat recolzant-nos en tot moment. Les paraules d'agraïment es barrejaven entre les de responsabilitat per part dels representants de la festa. Ens agradaria convidar al poble en general a viure les festes d'una manera diferent i amb la responsabilitat que pertoca en aquest moment. Estem segurs que amb l'ajuda de tots podrem gaudir d'uns dies meravellosos. Amb les formalitats complides, la regina i el president feien entrega d'una simbòlica rosa blanca a les joves que enguany formaran part de la cort d'honor i acompanyaran Lia Martínez en cada acte. Festejos que compliran amb totes les mesures sanitàries gràcies al treball i esforç dels treballadors municipals. I Maria Tudela Tarrazona. Així, fins el 6 de setembre, el municipi de la Vall d'Albaida celebrarà concerts, activitats per als més menuts i, com no, tots els actes en honor als patrons de la localitat, Sant Miquel, la Divina Aurora i el Santíssim Crist de la Sang. Moltes gràcies i visca Benigànim en festes! Seguim a la comarca de la Vall d'Albaida, però en aquest cas fem parada a la localitat de l'Olleria, que ja ha encetat les seues festes majors i de moros i cristians. Si els agrada la pólvora i volen saber com sonen els 55 quilos que la pirotècnia Nadal Martí va disparar aquest diumenge, els convidem a que es queden.
L'Olleria ja ha donat el tret d'eixida a les seues anhelades festes majors després de que la popular festa de moros i cristians quedara paralitzada arrel de la pandèmia de la Covid-19. En unes festes normals, avui haurà sigut un dia molt important. Dia en què s'hauria celebrat posteriorment a la missa la processó en honor al patró, Sant Miquel. Bueno, pues, dins del que puguem fer, dins de les normatives Covid, tots els actes que puguem fer i més, pues, estem desenvolupant-los, pues, tot en les mesures de seguretat que corresponen, i bueno, pues, la gent del poble està assumint-ho i està vinguent a tots els actes que fem tant per la nit com durant el dia, i bueno, pues, la veritat que està tinguent un bon recibiment, la gent ho entén, quines són les circumstàncies sanitàries, i bueno, pues, així estava portant a terme l'Ajuntament junta a la Junta Central de Festes de Moros i Cristians i les cofradies i la parròquia, pues, unes festes patronals i de moros i cristians el més importants possibles per a deixar el poble de l'Olleria el més alt possible. El que sí que es va poder dur a terme va ser la impressionant mascletada disparada per la pirotècnia Nadal Martí el passat diumenge 29 d'agost al Parc Beat Pare Ferreres. Han fet un començament digital en volcans de colors, serpentines, zumbaores i sirenes, en diversos efectes, i han omplit el primer pas de la mascletà ha sigut el digital. Després han canviat ja caixes de fum, de color, en cracker, i algun tros sol per ahir. Després hi han tirat caixes de paperers de confeti, en cracker també, i més trons, i ja el tercer foc ja l'han fet un foc aèrio de mascletà normal i corrent. En trons, zumbaores, tro d'avís de 75 mm mecanitzat i tro d'avís de 50. Després ja han tirat l'arrebato de l'aèrio i han començat el terrestre de la mascleta, que és com comença normalment. Han començat una traqueta i tres grups per començar i després anar pujant ja. 5 retencions terrestres i ni més ni menys que 21 terratrèmols. Avui la veritat que ha sigut una magnífica mascleta, com les que fa anys que no es ven, i ha retombat tot el poble de l'Olleria, i això és el que necessitem, no? A veure si en aquesta pólvora i en aquest sentiment cremem aquesta maldita pandèmia i bueno, pues, tornarem de la cendra, pues, tornarem a fer festes i tornarem a millorar les nostres festes de morts cristians i les nostres festes patronals. Les festes de l'Olleria s'allarguen gairebé un mes en què no faltaran múltiples actes com activitats musicals per a gaudir de moments de complicitat i diversió amb familiars i amics, amb la vista posada en l'esperada normalitat del 2022. Esperem, i jo estic convençut que sí, que ja podrem celebrar les millors festes de tot el món, que són les festes de l'Olleria, les festes de moros cristians i les festes patronals de l'Olleria. Les festes de l'Olleria es seguiran desenvolupant respectant totes les mesures de seguretat en què els aforaments estaran limitats. L'ús de la mascareta serà obligatori i caldrà respectar les distàncies. Totes aquestes festes que estan veient s'han pogut celebrar gràcies a aquesta modificació en la resolució que ha anunciat la Conselleria de Sanitat. Festes, sí, però amb mascareta sempre, sense aglomeracions i respectant distàncies. La consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, Anna Barceló, ha informat sobre la situació actual de la pandèmia per coronavirus a la Comunitat Valenciana i sobre les mesures preventives durant la celebració d'esdeveniments populars a partir de l'1 de setembre. Ese es el horizonte que nos planteamos, septiembre. Nos lo planteamos y nos lo marcamos como punto de partida para cualquier tipo de celebración o evento que se pudiera llevar a cabo, porque estimábamos que en el mes de septiembre era la fecha en la que podíamos garantizar ese margen para poder controlar la pandemia con un aumento de la vacunación y así poder llegar a ese mes pues con una mayor protección. Per portar-se a terme de manera segura, s'ha aprovat una modificació puntual i molt específica de l'última resolució publicada per Sanitat el passat 14 d'agost. Esta modificació puntual que vamos a hacer afectará al punto 1 de la resolución que habla de las medidas relativas a celebraciones, eventos o concentraciones de personas. Estas celebraciones se podrán llevar a cabo siempre que se cumplan de forma estricta con una serie de condiciones.
una estricta sèrie de condicions de seguretat sanitària que passen per l'ús obligatori de la mascareta en tot moment, fins i tot a l'aire lliure. A més, la distància interpersonal de seguretat en activitats estàtiques ha de garantir una distància d'un metre i mig i les itinerants hauran de realitzar-se evitant qualsevol tipus d'aglomeració. No es podran realitzar revetlles ni discomòbils, karaokes i similars i tampoc es permet el ball ni en exteriors ni en interiors. Al marge de les modificacions anunciades per la consellera de Sanitat, segueixen vigents totes les restriccions contemplades en l'última resolució de mesures generals, així com les incorporades pel Tribunal Superior de Justícia de limitar a 10 el nombre de persones que poden reunir-se i la mobilitat nocturna a 68 municipis. Pel que fa a l'àmbit de l'hostaleria, cal recordar que el tancament està establert a les 12:30 de la matinada i que el nombre màxim de persones per taula és de 6 a l'interior i de 10 a la terrassa. Amb una incidència acumulada en els últims 14 dies de 221 casos, la Comunitat Valenciana es troba 55 punts per sota de la mitjana d'Espanya i només dues comunitats autònomes, la d'Astúries i les Canàries, tenen una incidència inferior. Vamos por buen camino en la lucha contra la pandemia. Mejora la situación epidemiológica y la vacunación avanza a buen ritmo. Pero al mismo tiempo, quiero insistir muchísimo en esto, no podemos relajarnos lo más mínimo. Una situació epidemiològica favorable amb un 87,1% de la població a vacunar, immunitzada amb una dosi i amb el 74,8% amb la pauta completa. Los datos, por tanto, son positivos, pero sigo insistiendo que debemos de seguir siendo muy, muy, muy prudentes. Prudència davant la variant Delta, que ja és amplament predominant a la Comunitat Valenciana, fins al punt que és la responsable del 95% dels contagis. Porque es muy transmisible y, por tanto, debemos de seguir manteniéndonos alerta. Una alerta que caldrà intensificar a partir del proper 8 de setembre, quan els escolars tornin a l'escola per protegir els més menuts. Seguim a la Vall d'Albaida per a contar-los l'actualitat del Centre Ocupacional per a Persones amb Diversitat Funcional, Trèvol. Bones notícies per a tots els usuaris perquè la Generalitat finançarà amb 15 places més aquest centre, tot per millorar l'assistència social de les mateixes. La Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives ha destinat 112.728 euros per ampliar amb 15 noves places la capacitat del Centre Ocupacional Trèvol de la Vall d'Albaida per a persones amb diversitat funcional. Amb l'ampliació d'aquestes 15 places, el centre disposarà d'un total de 65 places finançades per la Conselleria dins del Sistema Públic Valencià de Serveis Socials. Aquest finançament s'emmarca en el pla d'actuacions previstes per la Conselleria per dotar els municipis de la comunitat d'un sistema públic de serveis socials d'atenció primària forta i de qualitat i consolidar una xarxa de recursos d'atenció comunitària i inclusiva per a persones amb diversitat funcional. El finançament del Centre Ocupacional de la Vall d'Albaida es realitza a través del model de contracte programa impulsat per la Conselleria per garantir el finançament necessari i oferir una major estabilitat en els fons que es destinen als ajuntaments. L'ampliació de les places públiques en el municipi de la Vall d'Albaida correspon a la necessitat detectada en l'estudi realitzat des de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat per establir les necessitats de diferents recursos que hi ha al conjunt del territori de la Comunitat Valenciana. Aquest estudi, pioner a Espanya, ha permès determinar quina mancança de places existeix en els diferents sectors, de manera que la Conselleria puga conèixer aquestes necessitats. I acabem en clau esportiva. També el passat diumenge al poble de Ricardo Tormo les bicicletes van ser les protagonistes. Més de 190 esportistes federats i tants altres curiosos no van voler faltar a la cita de les escoles de ciclisme que es va organitzar a la localitat d'Allacor. El passat diumenge 29 d'agost, la penya ciclista La Forca d'Allacor va acollir la quarta edició de la carrera d'escoles de ciclisme, que es va celebrar als carrers del municipi amb la col·laboració de la Regidoria d'Esports de l'Ajuntament de Canals.
La cita va servir de marc perfecte per a la presentació dels 18 xiquets i xiquetes que formen part de la recentment creada escola local. Un per un eren presentats al públic assistent que aplaudia efusivament. Forqueta en mà com a símbol representatiu de la penya ciclista i grans somriures. Amb les presentacions fetes, els xiquets federats i també la resta dels menuts i menudes del poble que van voler sumar-se a la festa del ciclisme van gaudir d'una divertida gimcana així com d'una volta de reconeixement d'un quilòmetre. Volíem fer aquest reconeixement als xiquets del poble que vagin a gran afició, que vinguin a l'escola de ciclisme, que s'ho passaran molt bé. Acte seguit tenia lloc la prova pròpiament dita en la que van participar 192 esportistes federats. Una cursa en la que hi hauria 4 categories, tant masculines com femenines, i que seria la prova inaugural puntuable per a la Challenge d'Escoles de la província de València. Un total de 8 carreres i un recorregut d'un quilòmetre i 50 metres, on va destacar el bon resultat del jove corredor de la penya de Llacor, Enzo Sánchez. Ha sigut una gràcia veure que ha fet un sprint espectacular i arribar primer i això m'omple tant. Un xiquet que està 3 o 4 carreres només i estic molt emocionat, tots. Un emocionat president que compartia també l'alegria de l'èxit de participació de la convocatòria. Estic recibint ja moltes felicitacions perquè està de categoria. La xica de federació mateixa m'acaba de dir que tots els xiquets estan esperant vindre a Llagor perquè és una gràcia i és un bon treball el que estiguem fent tots els grups de la penya. Tots els participants van rebre una bossa d'avituallament amb un entrepà, una botella d'aigua i fruita. En total es repartiren al voltant de 90 premis, 5 per cada categoria. Anem ara amb l'oratge que ve marcat per la inestabilitat, els núvols i les tempestes d'estiu. A les comarques centrals les temperatures màximes seran de 30 graus a Ontinyent i a Xàtiva i més suaus de 28 a Énguera, pel que fa a les mínimes 21 a Compartida, a Ontinyent i a Énguera i 22 a Xàtiva. A les comarques costaneres les màximes seran de 28 graus a Gandia i de 31 a Dénia i pel que fa a les mínimes 22 graus amb dues capitals de comarca. Tanquem l'espai informatiu amb les boires matinals des de Fontanars dels Alforins i des de Caudete, unes imatges que ens envia Josep Gandia. Ja saben que si vostès també volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar-nos les seues fotografies a la nostra adreça info@comarcal.tv. Com sempre, totes les notícies que els contem les tenen disponibles a la nostra web comarcal.tv. Ho deixem així, és tot. Gràcies per acompanyar-nos. Adeu.